i acabam amb música, un concert d'homenatge al compositor britànic John Barry, que va passar temporades a Santa Margalida i que a nit va sonar a l'auditori de la vila amb motiu de les festes de la Beata. Es varen interpretar bandes sonores tan conegudes com Midnight Cowboy, Memòries d'Àfrica o Goldfinger, tocades per la banda de música de la vila dirigida per Albert Sierra.